Tulum, y a 337 personas feridas por las fuerzas de seguridad del Estado español. Les carregues de la Guardia Civil y de la Policía Española per impedir el referéndum han provocat fins a les 14 hores d'aquest diumenge 337 ferits o contusionats, segons ha assegurat el portaveu del govern, Jordi Turull, que ha afegit que en algun cas les ferides són greus. Turull ha qualificat aquests fets de gravíssims i inaudits, ha mostrat el suport i la solidaritat del govern als ferits i als seus familiars. El portaveu de la Generalitat ha demanat a totes les persones que hagin estat ferides que vagin a un centre mèdic per demanar un certificat i presentin una denúncia davant dels Mossos d'Esquadra. Un dels ferits està ingressat a l'Hospital de Sant Pau de Barcelona per l'impacte d'una pilota de goma a un ull i està sent intervingut quirúrgicament. Turull ha recordat als cossos estatals que el Parlament va aprovar la supressió de les pilotes de goma i els ha demanat que siguin conseqüents amb aquesta decisió. El portaveu del govern ha volgut subratllar que tots els danys personals i materials de la jornada són responsabilitat de Mariano Rajoy.